què suposa de manera pràctica a l'acord que hem arribat amb govern i patronal. Doncs suposa que el conveni de sector serà l'eix central de les relacions laborals. Si tu estaves contractat o contractat per una empresa amb un conveni d'empresa inferior al conveni de sector en salari i jornada, això s'ha acabat. Se t'ha d'aplicar el conveni de sector. Per tant, increments salarials que en molts casos poden suposar el 10 o el 20% de les condicions salarials. En temes de subcontratació, es regula molt millor el que és subcontractable i el que no, i sobretot que s'ha d'aplicar al conveni de sector i no als convenis d'empresa. En temes d'ultractivitat, s'ha acabat el xantatge permanent que ens feien les patronals, que si no arribàvem a un acord abans de la vigència del conveni, aquest conveni queia i passàvem a estatut dels treballadors. El conveni tindrà vigència fins que hi hagi un nou conveni. I en temes de contractació el contracte indefinit passa a ser el contracte que ha de ser majoritari. I, per tant, el que passava ara, que el majoritari i el temporal s'ha acabat. Els temporals només seran per causes molt justificades, de substitució o de causes de producció, és a dir, de puntes de producció. Per tant, estem davant de matèries que tindran efectes reals en les condicions de treball de la gent. Són acords molt importants, són acords clau, i, evidentment, queden temes pendents que seguirem. Però per això és molt important que aquest acord sigui efectiu. Per això també dins l'acord hi ha de dotar dels mitjans necessaris perquè aquest acord es produeixi. I els mitjans necessaris, sobretot en inspecció de treball i en contractació. A que no ens imaginem que les lleis de trànsit que tenim actualment, els límits de velocitat sense radars i policia, doncs el mateix ha de passar en el mercat de treball. Necessitem radars, per vigilar que les empreses no saltin aquest acord i per tant que la contractació a partir d'ara sigui indefinida i no sigui temporal i precària com era. Hem arribat a aquests acords i esperem seguir aconseguint-ne més. A 1 de gener hem de tindre el salari mínim a 1000 euros i d'altres aspectes que no han format part de l'acord nosaltres seguirem reivindicant, mobilitzant i negociant per poder arribar a acords. Però ja tenim un pas en el camí important. El camí segueix, evidentment, fins a la derogació total de les reformes laborals.